Quan es va morir el doctor Tarrés, tothom deia «ha mort un sant». Hi havia un ambient, fins i tot el bisbe de Barcelona, de llavors en aquell moment, que era el doctor Gregorio Modrego, quan va estar aquí, precisament aquí a les Corts, va fer l'enterrament, va dir jo sempre que es mor un prevere, el dic, imiteu-lo amb aquesta virtut, fixeu-vos en aquesta activitat del doctor Pere Tarrés, us haig de dir, imiteu-lo amb tot. Hi havia la fama de santedat, i als 25 anys de la seva mort, a l'any 1975, el cardenal Jubany va proposar a mossèn Joan Tous i a mossèn Francesc Reventós que comencessin el procés de beatificació. Van traslladar el difunt a la parròquia de Sarrià. Ja hi havia un ambient, això és una prova, no? I a l'acabar de traslladar el difunt, el cardenal Jubany ens va dir cuideu-vos d'aquest procés, mireu de fer conèixer la vida del doctor Tarrés, treballeu perquè es difongui les seves virtuts. Així és com va començar el procés que va durar 8 anys. Es van interrogar a 192 persones, cosa que no es fa mai en tanta gent, perquè amb 10 o 12 n'hi ha prou. Hi havia metges, hi havia capellans, hi havia casats, hi havia gent de poble, hi havia gent senzilla, gent rica, vull dir que hi havia tot tipus de gent. Acabat el procés aquest, certament es demostrava que era un home sant i hi va haver la beatificació, que va ser el dia 5 de setembre de l'any 2004. El papa Joan Pau II, en beatificar el doctor Tarrés, va afirmar, entre altres coses, «El nou beat significa un gran honor per la vostra terra. La seva figura com a home, metge i prevere és un exemple lluminós per als cristians del nostre temps». Llavors ja era beatificat, però calia poder esperar a la canonització. I per això hi havia la necessitat, així és el procés, que hi hagi un miracle. Ja hi havia hagut un miracle per la beatificació. Aquest miracle es va donar a Sabadell amb una dona, amb una religiosa, que tenia un problema de tuberculosi òssia, el cas que es va curar, i fet l'estudi d'aquest miracle es va portar a Roma, i ara estem en aquest procés. És a dir, que estem a l'última fase. Ara depèn de Roma, un cop l'estudien diran si es pot acceptar o no es pot acceptar. Si l'accepten, doncs llavors hi haurà la canonització. Quan tardaran? Això depèn de Roma. Depèn de la cua, depèn de moltes coses. Confiem i preguem perquè aviat puguem assistir a la seva canonització.